Sallent va tornar a acollir la caminada del cicle de passejades per a la gent gran a 100 cap al 100 i van assistir unes 150 persones entre sallentins i gent de les franqueses del Vallès, Porreig i Santa Margarida i els Monjos. Van fer un recorregut planer vorejant la séquia fins a arribar al Mas Martorell sota el guiatge d'Esteve Padullés. Aquest cicle de passejades, promogut per la Diputació de Barcelona amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sallent, és una iniciativa que ha tingut molt d'èxit al municipi i que motiva la gent gran per a la pràctica física i permet, tot caminant, donar a conèixer una mica més el territori.